La farmàcia Balvei, una de les coses més importants és que els pots que conservem, la majoria d'ells encara estan plens del contingut tal qual els va deixar l'últim farmacèutic, en Tomàs Balvei, que va morir a la meitat del segle XX, l'any 54. Aquí teníem, per exemple, aquest pot, que és el clavell que se serveix encara avui en dia per temes culinaris i per temes de laboratoris farmacèutics. Una altra seria la valeriana, que tots coneixem i que amb la medicina i els productes més de naturalistes és encara molt utilitzada i en la cultura popular. Altres dels objectes i productes que conservem de la farmàcia d'en Tomàs Balvei tenim tots els pots corresponents al segle XIX, perquè els anteriors, els del segle XVIII, doncs no han estat guardats. Sí que sabem de la seva existència en mans d'alguns col·leccionistes, però no estan aquí. L'interessant de tots aquests pots és que la majoria també d'ells estan plens dels productes tal qual els va deixar quan es va tancar la farmàcia als anys 50. Cada un dels pots porta unes inicials i un nom en llatí que identifica, diguéssim, el producte. El cas de la R, que identifica resines, aquí tenim un pot que és les resines d'espinacard. És un dels productes que s'utilitzava i que encara ara en aquest moment ja no es fan servir com a productes en laboratoris farmacèutics. I després un altre dels pots porta la inicial G, que vol dir gomes, com a aràbica. En aquest cas sí que la goma aràbica és un dels productes que encara avui en dia s'utilitza per l'elaboració de molts medicaments en els laboratoris. Un dels pots que podrem veure, com és cert, que contenen moltes de les dels productes, molts d'ells estan plens dels productes, tal qual els va deixar en Tomàs Balvei a mitjans dels anys 50 del segle XX, quan va, diguéssim, tancar la farmàcia. Aquí trobaríem el de les cantàrides, que d'aquí, com podeu veure, són unes mosques, d'acord? Unes mosques que tenen un color molt bonic de color verd. El que es fa és triturar aquesta mosca per tal d'elaborar una pols que és barrejada amb alcohol pels cabells, per la gent que li queien els cabells, doncs poder fer tractaments per tal de no caure els cabells. En el jardí del museu hi tenim una selecció de diferents plantes que s'utilitzaven a la farmàcia Balvei, algunes de les quals s'empreaven per fer diferents medicaments, com pot ser el cas d'aquesta d'aquí, que és la ruda. És una planta que no es caracteritza per fer una bona olor, precisament té una olor molt forta i desagradable, i que s'utilitzava per temes molt relacionats amb la sang. Les hemorroides, és una planta abortiva que fa venir la menstruació i que es donava, sobretot a la zona del Montseny, a les parteres com a reconstituent per agafar forces, barrejada amb la xocolata desfeta. Es feia xocolata desfeta amb l'aigua de la ruda. També es pot fer oli de ruda, que l'oli de ruda serveix com a cataplasma per temes de dolor, etc. Llavors, moltes de les plantes que tenim al jardí tenen diverses aplicacions, gairebé sempre utilitzades per al farmacèutic a l'hora de fer diferents medicaments.